Soc en Pau Serrat i avui us presentaré el meu treball de recerca que va sobre el disseny, la construcció i la programació d'una impressora 3D amb Lego. Primer de tot vull agrair-vos a tots vosaltres per estar aquí. Sé que és quasi l'última exposició, porteu ja dos dies d'exposicions i dir-vos que he intentat fer l'exposició amena, divertida, perquè l'entengueu. I també que aniré una mica ràpid perquè hi ha molt contingut per explicar en poc temps. Primer de tot us explicaré una mica com he organitzat el treball. El pòster, la presentació. Primer us explicaré una mica com va sorgir la idea d'una impressora 3D i el per què. Llavors parlarem una mica sobre els objectius que vaig establir-me, coses que volia, objectius que volia establir jo perquè llavors la impressora doncs, funcionés. Us explicaré una mica el mètode que vaig seguir per acabar tenint un resultat final acceptable i parlaré una mica sobre les conclusions que he extret al fer aquest treball i us presentaré una mica el meu pòster. També veurem un vídeo de la impressora en moviment. Bé, jo des de petit sempre he sigut una persona molt curiosa. M'encantava la tecnologia, de fet encara m'encanta, i el que feia és desmuntar qualsevol aparell electrònic que tenia per casa, aprofitava els components i els guardava en una caixeta per jo fer els meus propis invents. Bé, els meus pares es van adonar que sentia una passió per la tecnologia, per muntar i programar, i per això em van regalar un kit de robòtica, que és el Lego Mindstorm EVA3, amb el qual he fet aquesta impressora. Aquest kit és programable i et permet construir i fer servir la teva imaginació. Bé, per què una impressora 3D? Doncs bé, com he dit, m'encanta la tecnologia des de molt petit i les impressores 3D són part de tecnologia i també m'agraden. Llavors, el problema de comprar-me una impressora 3D ja feta és que no sé com està feta, no sé com reparar-la si se'n trenca i tampoc sé el funcionament no sabria com funcionen els programes que fa servir per funcionar i bàsicament la interpretació de fitxers per poder dibuixar qualsevol figura. Per tant, vaig decidir utilitzar el meu coneixement, ajuntar les peces del kit Lego Mindstorms EVA3 que em van regalar, més un llapis 3D que tenia a casa i ja comprat de fa temps per realitzar la meva impressora. Bé, què és una impressora 3D? Doncs és una màquina que crea objectes tridimensionals reals a partir de desfer material que acostuma a ser plàstic, però que pot ser hi ha molts altres tipus de material. Aquí veieu una impressió feta, és una sabata, que és amb un plàstic elàstic. També aquí es veuria com s'ha imprès xocolata, bàsicament les mones, per exemple, es poden fer impressores 3D, estan adaptades per poder fondre xocolata. Aquí veuríeu, per exemple, que té moltes utilitats, es pot fer servir per imprimir qualsevol, jo què sé, si tens un rellotge i se't trenca la corretja, doncs amb una impressora et pots fer la corretja, en aquest cas és una bandadora de mòbil. I també una curiositat és que també es poden fer servir, per exemple, en l'àmbit de construcció. Hi ha impressores que es fan expressament gegantines per construir cases, per exemple. Bé, jo per realitzar aquest treball vaig proposar-me, com tots sabeu, fer una impressora 3D, però els meus requisits eren fer-la amb Lego Mindstorms EVA3 i fer-la amb un llapis d'impressió. Més endavant ja us explicaré els problemes que va comportar fer-ho amb aquestes condicions. Bé, un altre dels meus objectius, que també era com un repte, era fer que la impressora funcionés amb el software de programació oficial que et proporciona Lego. Això per mi era un repte, bàsicament perquè aquest software és limitat, és molt complex, et deixa fer moltes coses, però està limitat, et deixa fer només les coses que el programa incorpora. Per tant, per mi doncs serà un repte intentar fer que la impressora funcioni. Llavors, també, amb aquest programa, aquest programa permet fer lectura de diferents fitxers. Llavors, perquè aquests fitxers es puguin llegir, han d'estar en un format determinat. Per tant, un repte serà també adaptar el fitxer que contindrà les coordenades que la impressora interpretarà a un format interpretable per aquest programa, per aquest software. Bé, llavors, ja que no em compro una impressora 3D i la faig jo, doncs vull que aquesta impressora funcioni. Que sàpiga imprimir qualsevol figura. Per tant, això vol dir que l'únic límit serà la meva imaginació. Vaig pensar que una impressora prou precisa seria una impressora que pogués moure aproximadament un mig mil·límetre, o sigui, que els motors puguin moure's, fer dibuixos de mig mil·límetre de precisió. I també això faria que les impressions que sortissin fossin de qualitat, polides i ben acabades. Un objectiu ja més general del treball era demostrar-me a mi mateix que era capaç de fer un projecte complex que requereix
o sigui que té més d'una disciplina i que requereix bastant coneixement. Jo volia demostrar-me a mi mateix si era capaç de fer-ho. Bé, com us he dit, jo des de ben petit he estat interessat per la tecnologia, les impressores 3D també m'han interessat i molts dels conceptes que he necessitat per realitzar aquest treball ja els sabia anteriorment. Llavors, hi ha altres conceptes que sí que m'hauria agradat trobar a internet, com per exemple el funcionament més intern de la impressora, temes més tècnics, dels quals no he trobat res i he hagut de desenvolupar els meus propis mètodes per fer-la funcionar adequadament. Bé, aquí es poden veure alguns dels prototips que he construït. Aquesta impressora, ara la veieu aquí, també la veieu aquí. Sembla molt fàcil de construir, però realment he estat un any sense fer-la. O sigui, he mirat fotos al meu mòbil perquè he documentat tot el procés, tinc moltes fotos, aquí he posat les que considero més rellevants, però realment en tinc moltes més, i les primeres fotos daten de justament fa un any i un dia, o sigui que jo aquest treball m'hi he implicat molt i l'he començat des del primer dia. Bé, aquí podem veure alguns dels prototips, com us he dit. Vaig començar amb el número 1, més o menys té una estructura d'impressora 3D. Aquí tindríem l'eix que s'encarregaria de pujar el llapis, encara no hi ha el llapis instal·lat, en aquest model no el vaig posar, i fa servir un motor gran de Lego que el problema que tenia és que pesava massa, per tant no podia aixecar bé el llapis. Llavors vaig desenvolupar el segon prototip. Aquí el que vaig fer és reduir el pes d'aquest motor afegint un motor més petit, per tant la impressora podia pujar. El problema és que a l'afegir el llapis i el motor que mouria el llapis a l'eix X per acabar de dibuixar, el pes es va augmentar i tampoc pujava amb precisió. Tot i això, aquí ja vaig començar a fer les primeres impressions. Llavors, clar, jo volia que la impressió fos precisa, que la impressora fos precisa i pogués imprimir qualsevol objecte. Per tant, vaig fer servir diferents peces que et proporciona Lego per fer que el llapis pogués pujar amb precisió. Aquest model es caracteritza per utilitzar un actuador lineal que bàsicament el que fa és transformar un moviment lineal, un moviment rotatori, en un moviment lineal. D'aquesta manera aconsegueixo que la impressora sigui capaç de fer moviments molt precisos amb molt poca velocitat. Si us el voleu anar passant, mireu com és. Vale. Llavors, el problema d'aquest prototip és que l'actuador lineal, com heu vist, és molt curt i et permet només fer impressions més o menys així, i per mi això no era satisfactori. Eren aproximadament de 5 cm d'altura. Llavors, el que he de fer és crear el meu propi actuador lineal, perquè Lego no ven actuadors tan grans. Per tant, aquest model es caracteritza per utilitzar, entre d'altres coses, un actuador lineal fet per mi. El que vaig fer és mirar com funciona, i llavors em vaig generar el meu propi actuador, que igual, tu fas un moviment rotatori i et genera un moviment lineal. Com esteu veient, la peça vermella puja i baixa, és com un ascensor. Llavors, aquesta impressora es caracteritza per tenir-ne dos, que estan aquí, és això i això, estan lligats, i al moure'ls dos alhora, doncs l'impressor del llapis pot pujar i baixar també, sí. Bé, llavors, a part d'això, també aquest model incorpora una reducció per tal que els eixos puguin fer moviments molt precisos de 0,5 mil·límetres. Una reducció és un conjunt d'engranatges que fan que es transformi un moviment ràpid en lent, en aquest cas. Com podeu veure aquí, és el procés invers, de lent a ràpid, i aquí de ràpid a lent. També. Bé, doncs aquest model incorpora l'actuador lineal fet per mi, la reducció i també incorpora sensors per detectar els finals de recorregut. Bé, i finalment vaig arribar al prototip final, que és el que teniu aquí, a la foto també, que més o menys segueix la mateixa essència de l'anterior, però bàsicament, com podeu veure segurament, té un llapis nou. Té un llapis d'impressió 3D de color taronja. Això és perquè durant el procés de construcció, durant el procés de fer les figures, se m'han trencat alguns llapis, alguns components del llapis, i bueno, això ja ho veurem més endavant, que us explicaré el per què. Aquest motor també aquesta impressora també incorpora una reducció. Amb el prototip número 2 vaig poder fer ja les primeres impressions. El problema era que cada impressió que jo volia fer requeria un programa determinat. O sigui, si jo volia imprimir un quadrat, com veieu aquí, necessitava aquest programa. Per tant, si jo volia fer, per exemple, una tassa, necessitava el programa de la tassa i havia de pensar totes les coordenades per on hauria de passar la impressora per dibuixar la tassa. Clar, això a mi no em satisfeia perquè jo volia una impressora
que funcionés com una comercial. Per tant, vaig haver de buscar el meu propi mètode. Aquí esteu veient una sèrie d'imatges, és el procés que fa servir la meva impressora per imprimir. Les tres primeres serien el procés que fa servir una impressora comercial i també la meva. I llavors aquí ja tindríem el mètode que he desenvolupat perquè la meva impressora sigui capaç de funcionar. Llavors, primer de tot, necessitaríem crear una figura 3D, un model 3D. Podem crear amb qualsevol programa. En aquest cas he creat una estrella. Un cop tenim el model creat, necessitem descarregar-lo a l'ordinador i importar-lo en un programa que s'anomenen slicers, el que fan és laminar el model, i generen totes les coordenades per on la impressora haurà de moure's. Llavors, a partir d'una sèrie de paràmetres que et deixa canviar, tu pots modificar alguns paràmetres, com per exemple aquestes línies vermelles, que en el model no hi són, però ell te'ls afegeix perquè hi hagi molta més consistència a la figura. Un cop s'executa aquest programa, en genera un fitxer. Aquest fitxer acaba amb extensió G-code. El fitxer G-code és el fitxer que, entre d'altres, utilitza una impressora 3D. Són les instruccions que fan que la impressora es mogui. Llavors, el problema que tinc, com bé he dit abans, el software que proporciona Lego no és capaç de llegir un fitxer que contingui, o sigui, deixa només llegir un fitxer només números o només text. No et deixa separar el text dels números. Aquí tenim números i text, per tant no em serveix. He de buscar la manera de convertir aquest fitxer en només text i crear un patró determinat perquè la impressora sàpiga interpretar-lo. Per tant, desenvolupo un petit programa fet en Python. Python és un llenguatge de programació molt potent que et permet crear el teu propi programa, també pots fer pàgines web, i en aquest cas he escrit això. Ha aparegut aquí molt ràpid, però com tot aquest treball té la seva dificultat i el seu temps de fer. Bé, aquest programa bàsicament el que fa és entrar, tu l'executes quan tens el fitxer i el que fa és traduir aquell fitxer en un altre fitxer que només conté coordenades, per tant el neteja, el tradueix. I llavors el fitxer final acabaria sent així. Tenim coordenades ordenades, estan ordenades, aquí hi hauria l'eix X, l'eix Y, l'eix Z. Per tant, l'impressora entrarà el fitxer, llegirà aquesta coordenada i sap que és l'X, i mou la X. Sap que és la Y, sap que és la Z. La X, la Y i la Z. I va fent el seu procés i va llegir. Llavors, tenim les coordenades. Però ara necessitem la manera de que la impressora sàpiga interpretar-les. Per tant, he de desenvolupar un programa que t'ho faci. Com he dit, amb el software oficial de Lego Mindstorms EVA3. Aquest programa interpreta les coordenades, però fa altres coses, com per exemple resetejar els eixos cada cop que comença una impressió o l'acaba, els punts inicials, i també s'encarrega de calcular les velocitats determinades per cada moviment, perquè depenent del valor, depenent del moviment que ha de fer, necessita una velocitat determinada. Bé, i finalment acabaríem obtenint la figura impresa, que aquesta està impresa, no és amb l'últim prototip, no està fet amb aquest. Per concluir el treball, he arribat a la conclusió, i de fet ho veieu aquí, és possible fer una impressora 3D amb Lego. Llavors, el problema ve quan veig que m'he proposat fer-la amb un llapis d'impressió 3D. Clar, jo volia reprofitar-lo, i aquest era un dels meus objectius, fer-la amb un llapis 3D. Si l'hagués fet amb un extrusor, això és un extrusor, utilitza una impressora 3D comercial. Si ho hagués fet amb un extrusor, aquesta impressora funcionaria. El problema és que el meu objectiu, ja ho he dit, era fer-ho amb un llapis. Llavors, per què no va un llapis? O sigui, per què no són equiparables un extrusor i un llapis d'impressió 3D? Doncs bàsicament perquè el llapis és una joguina, és pel hobby, el fan les empreses doncs, per imprimir amb alçada. I jo no volia imprimir amb alçada. També és, els llapis no pots estar moltes hores, molts dies, fent una impressió perquè es torra, al final es fa malbé. En canvi, una impressora sí pot arribar a estar dies sense parar. També el motor, per exemple, no té prou potència per estirar el filament. La temperatura no pot variar i la velocitat d'estirar el filament igual, tampoc pot variar. Jo necessito que variï perquè depenent del moviment que ha de fer, a vegades ha de tirar fil, a vegades no n'ha de tirar i llavors el que passa és que s'embruten les figures. Bàsicament dir que un llapis 3D no és el substitut d'un extrusor. Per això, també jo ja sabia des del principi que estava triant un treball bastant complex, un treball
que requeria, o sigui, que era, que requeria una certa complexitat, requeria molts conceptes, requeria que sapigués molts conceptes, i m'ho he hagut de fer tot jo sol. Clar, una impressora 3D, si la fa una empresa, tindrà l'equip de dissenyadors, l'equip de constructors, l'equip de programadors, i entre ells es aniran ajudant. Qui no sap, quan un no sap un concepte, el demanarà l'altre i entre ells es aniran ajudant. M'he donat que un equip, el treball en equip, fa que els projectes es converteixin en una cosa més simple i doncs, que s'acabin abans. També doncs, he descobert que sóc una persona molt perseverant, molt autoexigent, que quan es proposa una cosa que li agrada pot arribar doncs, a donar el seu màxim de sí per fer-ho tan bé com pot i per arribar a tenir un resultat final com és aquesta empresa. Aquí podeu veure algunes de les impressions que he fet amb aquest model, menys aquesta impressora, i també dir-vos que aquest projecte no el considero acabat, que vull continuar-lo, vull afegir l'extrusor perquè la impressora doncs, sigui capaç d'imprimir qualsevol objecte. I llavors, això, aquest projecte m'ha motivat a crear la meva pròpia pàgina web, pausarecutierret.cat, que ara mateix porta el canal de YouTube on he penjat alguns vídeos d'aquest treball. Però en aquesta pàgina, quan la tingui feta, també tinc pensat a continuar aquest projecte tal com he dit i fer-ne alguns altres. Llavors, us passaré un vídeo d'uns 3 minutets de la impressora imprimir. Espero que hi hagi. Aquí esteu veient com la impressora comença a ressetejar els eixos. Es posa a la posició inicial i llavors em deixa autocalibrar-la. O sigui, ella es calibra sola i llavors jo puc tornar-la a calibrar per si s'ha calibrat malament. Aquí ja comença a fer el cercle. Va fent un cercle i va afegint altura cada cop que ha fet la capa. I aquí veieu, està accelerat aquest procés, realment va durar uns 50 minuts aproximadament. Esteu veient com tots els eixos es van movent, van fent els seus moviments, i aquí podríeu veure els engranatges d'un eix. Aquí l'he accelerat, i com veieu la figura es va crear. Hi ha una placa de vidre on es fan les impressions, i el llapis aquí ha d'estar 50 minuts funcionant, que en aquest cas m'ha funcionat perquè sempre ha de passar per un lloc on no hi ha tinta. Quan passa per un lloc on hi ha tinta es col·lapsa i no pot deixar d'anar de tirar tinta. Llavors aquí esteu veient com estan fins al lloc on toca anar, però tira una línia. Això és perquè el llapis mai para de tirar tinta. Aquí s'està fent un cim. Aquestes figures han estat prèviament generades amb un programa d'impressió 3D, amb un programa per fer figures, i aquí veieu com s'imprimeixen. S'està acabant el cim, va fent tota la silueta que necessita. Aquí podem veure l'altra part dels engranatges. I quan acaba la primera capa, fa l'altura. Sí, aneu-vos passant les... Bé, i n'he fet moltes més d'impressions, però moltes han sortit fallides i han sigut algunes de les proves que he hagut de fer. No cal, Pau, això. Doncs aquest ha estat el vídeo. Llavors... També he realitzat un pòster, que és el que esteu veient aquí, on ensenyo una mica els objectius principals del treball, els objectius que volia assolir. També aquí es poden veure els prototips que he construït, alguns d'ells, perquè una mica van tots, amb una mica de text amb les explicacions. Llavors, aquí tindríem l'apartat del programa, on explico com l'hem programat. I llavors, per si algú no ho ha entès del tot, aquí hi ha un QR que si l'escaneja et porta en el vídeo que he fet, que ho explica. També tindríem el funcionament, un QR igual, si es caneja la porta en un altre vídeo diferent del que acabeu de veure. Llavors, el programa que interpretaria les coordenades per fer qualsevol impressió. I aquí tindríem un resultat d'impressió amb algunes impressions que s'han fet, que he fet, i unes conclusions finals. I voldria acabar agraint a tota la gent que ha fet possible aquest projecte, com la meva tutora, que m'ha donat molta llibertat i m'ha permès fer el treball a la meva manera, i també a la meva família per ajudar-me
i per donar-me el suport que necessitava en moments difícils. I amics que també han estat ajudant-me i en moments que ho necessitava. Bé, doncs aquest ha estat el treball, espero que us hagi agradat i si algú té alguna pregunta, ara és el moment de fer-la. Que la impressora pogués fer els moviments el més ràpid possible, doncs reduint pes. Una és que portes l'ànima d'enginyer, inventor, o el que és a dins, es veu claríssim, perquè si de petit desmuntaves coses ja et ve de dins, però si a més a més t'agrada, no sé si vols fer l'enginyeria mecànica o alguna d'aquestes. Home, sí, home, amb la realització d'aquest treball he vist la... O sigui, he vist que m'encanta, ja ho veia, però ara ho he vist molt més clar. I sí, faré alguna cosa, suposo, relacionat amb electrònica i amb l'engenyeria. Sí. Vull dir que la vessant mecànica potser és més la setmana aquesta, diguem, que potser una enginyeria informàtica una mica també ja ho té. Sí, o... clar, no sé si tens previst, sí. Eh? No, sí, sí, al veure que necessito. Sabem els conceptes electrònics. Tot això clar, és més mecànic. He vist que necessito molts conceptes electrònics. Sí. M'hauria agradat saber modificar el BRIC, que és el que et pensa tota la informació. Per això l'electrotècnia m'està agradant i m'agradaria saber molt més per poder-lo obrir i fer el BRIC modificat i fer-lo de la meva manera. Clar, és això. Clar, estic molt limitat perquè ho intento fer tot jo, però bueno, estic molt content. L'altra cosa és Porsche. El llapis aquest? Sí. Què dius? Que és un llapis que tu el compres i tu pots imprimir així? Sí, és un llapis que es fa per imprimir massa. No, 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 jo podria escriure aquí? Sí, podria. Però deu treure'ns una feina així. Clar, tu has de la corrent i s'engiva, llavors ho pots seleccionar la temperatura. Bé, dins els 3D, perquè vas pujant i el gruix de... 0,5. No, però puc escriure? No, però només escriure, és per fer... Sí, clar, jo l'estic utilitzant per una altra cosa, ja si no està fet per això. Clar, és que quan llegeixes el treball, tu t'has d'anar fent, ara acabes d'entendre tot el que s'explica de tot, vale, no hem de dir, vale, no entenia això del llapis, el llapis, no, no, era així, perdria. Vale, jo he comentat que m'ho has posat molt fàcil perquè realment has anat sol i per tant, molt i molt bé. I l'altra cosa és, ja que això que has dit que no has acabat el projecte, doncs una de les coses que a mi... que penso que les impressores 3D en plàstic tenen pendent és la de, que és l'altra cosa que si fa servir un extrusor tu podries pensar com, que és tota aquella caixa de trossos de plàstic que no has aprofitat, sí, que puguis tenir la manera de tornar sí, a utilitzar-lo. De fet, ja hi ha empreses que fan això, reutilitzen tot el material. Sobretot les empreses que fan filament suposo que deuen comprar material per reutilitzar-lo. Compren el material que tu has utilitzat i impressions i el deuen tenir les seves pròpies màquines que les fan i tornen a fer. Però hi ha empreses que et venen la màquina per tu fer-ho. Deu ser bastant cara i encara està en desenvolupament, però sí, et genera el filament. Que, per cert, no el podeu anar passant des d'aquest filament. Perquè és això, és el problema que tenim, que fins no fas moltes peces, i a més moltes peces que a vegades són fallides, sí, sí, i bueno, ara tot el que fàcil és llançar. Si en lloc de llançar-lo pogués tornar a fondre, tornar a convertir el fil... No, sí, està allò molt bé. Molt bé, Pau. Molt bé.